ara en Jordi Roquer, doncs, perquè és un reputat especialista en relacions internacionals, ell és llicenciat en Ciències Polítiques, la UAB, també té un màster a l'Institut d'Història de Bruges i un doctorat en relacions internacionals a la London School of Economics. I actualment és el secretari general de Metrópolis, que és una xarxa global de grans ciutats i àrees metropolitanes, i també doncs, és analista en temes internacionals per mitjans de comunicació i també doncs, és professor a l'Institut d'Estudis Internacionals de Barcelona. Abans també havia sigut director per Europa de Open Society Foundations, que és una organització filantròpica global dedicada doncs, a la defensa dels drets humans i les llibertats civils, i també havia estat director del CIDO. Sí, senyor. Que, bueno, que està aquí. Aquí al costat, sí, senyor. Aquí al costat, que, doncs, que és un think tank, podríem dir, no, de referència en temes doncs, internacionals aquí a la ciutat de Barcelona, i que segurament és un dels més influents que hi ha doncs, en el sud d'Europa. Bé, doncs aquesta conferència l'emmarquem dins d'aquestes dues exposicions que tenim aquí, que d'alguna manera són... Ara s'està fent la visita no, a l'exposició. Dues realitats històriques podríem dir diferents, una és la fi de la Guerra Civil Espanyola, aquestes fotos del Robert Capa, dels camps de França, els de França, camps de refugiats, amb una altra realitat que és malauradament aquesta guerra doncs, que es va encetar el passat mes de febrer, perdó, del 2022 ja, i ja portem un any de guerra en sol europeu. I d'alguna manera el que volíem tractar era aquesta qüestió de què passa amb les persones desplaçades, els desplaçaments de forçosos de població. Però alhora també doncs, volíem fer aquest tipus d'activitat més, podríem dir, complementària, de contextualització per què està passant això actualment a Europa i amb aquestes, podríem dir, conseqüències que té globals. Bé, doncs, Jordi, moltes gràcies per estar aquí i quan vulguis, doncs, ja pots començar. A veure, jo volia fer un recorregut, si us sembla bé, passant per quatre llocs. Primer, què se suposava que havia de passar a Ucraïna? És a dir, quina era la idea no, de que hi havia darrere aquesta invasió? I per què no va passar això? Després volia fer una mica de repàs d'aquests 15 mesos de guerra, perquè al final se'ns comença ja a solapar què va passar abans, què va passar després i el com. I després volia obrir el focus cap a fora. Com ha reaccionat el món en aquesta guerra? I també volia parlar de després del que significa això per l'ordre mundial. I una mica en relació al tema dels refugiats, anem a cap a un món amb més guerres? Anem a un món amb guerres diferents? No? Jo aviso, és una xerrada de guerra. I no estem acostumats a pensar en aquests termes. I no serà còmode. No ho és. Perquè la lògica de la guerra és perversa a vegades i ens costa molt ficar-nos-hi. Però crec que és important entendre-la en aquests termes. No és totalment irracional. O hi ha un raonament a darrere del que passa. L'altra cosa és que hi estiguem d'acord. I sobretot amb les conseqüències. No? Començo per la invasió fallida d'Ucraïna. Què havia de ser la invasió fallida d'Ucraïna? Doncs bàsicament, ara ja el sabem bastant. Recordeu que és una invasió que va ser una intenció que va ser negada repetidament fins pràcticament el dia abans per l'estat rus, pels seus diplomàtics, pels seus polítics, dient no, això són els occidentals que ens prenen el pèl, són antirussos, això és militarisme dels Estats Units, i resulta que ens vam trobar doncs, el 24 de febrer del 2022 amb una imatge que, de fet, havia estat el malson no, de tota la Guerra Freda, que era els tancs russos travessant la frontera en massa, no, 100.000 persones i envaint un país. De fet, un tipus de guerra que no es veia des de feia molt de temps. No? Doncs bé, l'objectiu d'això era, clarament, un canvi de règim. Canviar el govern d'Ucraïna, posar-n'hi un de titella, més maleable, i que fes que seguís l'agenda del Kremlin, molt més el dictat. Context. Això és el febrer, doncs al desembre hi havia hagut una intervenció a Kazakhstan per defensar el règim del Kazakhstan de les protestes populars.
Al setembre hi havia hagut una intervenció a Bielorússia pel mateix, i per tant una mica era com la continuació de dir anem a posar ordre al nostre entorn. Traurem aquest govern de Kiev que s'entesta en no resignar-se a la voluntat del Kremlin, reconfigurarem territorialment Ucraïna, ens quedarem Crimea i ja veurem si algun trosset més, no? I de passada donarem un exemple a tots els nostres països del nostre veïnat de qui s'atreveixi a resistir-se a Rússia no ens tallarem a l'hora de fer servir tota la nostra força, no? Fins i tot la militar, per castigar. Això era una mica la idea, no? I a més, hi havia una altra idea, que era, i a més, farem això i el món veurà que no es pot jugar amb Rússia, tornarem a ser una gran potència, tornarem a parlar de tu a tu amb els Estats Units i demostrarem la impotència d'Europa. Això és el pla. I tenint en compte el que tots pensàvem en aquell moment, que era que estàvem parlant del segon, tercer exèrcit més poderós del món, amb una superioritat enorme i incomparable amb l'exèrcit ucraïnès, disposat a arribar molt lluny i sense límits democràtics interns que poguessin aturar-lo, doncs, de fet, era bastant raonable pensar que això s'hagués pogut fer amb 100.000 soldats atacant des del nord, del sud i l'est en massa. No? I això va fallar. Per què va fallar? En primer lloc, hi va haver una fallada monumental i incomprensible a nivell del que se'n diu intel·ligència. Per una banda, va fallar completament la comprensió de la societat ucraïnesa. Hi havia, per una banda, la comprensió de que aquesta societat no es posaria, no estava disposada a jugar-se-la pel seu govern, no s'hi deixaria la pell pel seu país. Per altra banda, que el país es dividiria i fins i tot que en les zones de majoria russòfona del país els acollirien com a llibertadors, amb els braços oberts. Això vol dir que l'entorn del Kremlin, i ara parlarem un moment per què, no en tenia ni idea de l'estat de l'opinió pública ucraïnesa, que ja portava 8 anys de guerra, 8 anys, que està dit molt aviat, des del 2014, en la qual havien lluitat moltes generacions de joves ucraïnesos que els havien anat tocant passar pel front, i s'havia forjat una identitat que no era una identitat dividida d'uns contra els altres, sinó una identitat de país. I, a més, l'altra gran fallada d'intel·ligència, no van entendre el país, la seva política, la seva opinió pública, el sentiment de la gent, però tampoc van entendre les capacitats, tant de l'exèrcit com del règim polític. Es pensaven que el règim polític es desmuntaria immediatament i que l'exèrcit no aguantaria 20 minuts. L'exèrcit va aguantar els fronts, excepte el sud, on realment es va esfondrar per l'atac rus, però a l'est va aguantar i al nord va aguantar. Després parlaré una mica de la part més de la guerra. L'altra gran explicació que sol donar és que els russos van ser víctimes de la seva pròpia propaganda i del seu propi sistema autoritari. Els sistemes autoritaris, i això ja ho tenen, generen al voltant del líder un entorn en el qual ningú s'atreveix a dir el que el líder no vol sentir. Però això el que acaba fent és un entorn en el que la mentida es fa la moneda habitual. I per tant, s'havien arribat a crear la seva pròpia propaganda. Ucraïna era un país artificial, la gent estava oprimida pel seu govern, ningú estava disposat per lluitar per un país com disfuncional com Ucraïna, etc etc. Ja, es van creure la seva pròpia propaganda tant que el que va envair Ucraïna no eren unitats de combat disposades a lluitar una gran guerra, eren en molts casos unitats que el que s'havien fet servir a Kazakhstan o a Síria o a Txetxènia o a Bielorússia era bàsicament per atemoritzar i esbatussar opositors desarmats o militants mal armats. Però quan es van trobar amb uns senyors que els responien amb atac amb canons i els van trobar amb tancs, van morir com a mosques. Va ser una escabetxina el que els va passar a aquests russos, que anaven, a més, literalment. Alguns no anaven amb uniforme de combat, sinó amb uniforme de gala, perquè us feu la idea de com anaven. Va ser un moment en el que van morir moltíssims generals russos, perquè anaven allà davant de les tropes. Es pensaven que era allò que els castellans diuen un passeo militar. No? Arribarem aquí, s'espantaran i a més ens respectaran perquè som la gran potència i ens deixaran passar. I a més hi ha un altre gran problema que quan hi van començar els combats es va demostrar, que és la corrupció profundíssima
que toca l'exèrcit rus. Combinada amb la falta d'inversió, va fer que l'armament, que no estava molt vell, li faltaven peces perquè se les havien venudes. Jo no sé si coneixeu aplicacions com Wallapop o eBay, no? Que són aplicacions que tu vens les coses aquestes que tens, que et sobren un sofà i te'l vens. Les aplicacions d'aquest tipus russes estaven plenes de material robat a l'exèrcit. Des d'electrònica dels tancs fins a cantimplores, el que vulgueu. Llavors, a més, per exemple, no? un fenomen típic, doncs un general o un coronel o una persona en el càrrec del exèrcit rus diu: jo tinc aquí 1.000 homes, no? I en tenia 800, però deia: jo en tinc 1.000, perquè si li donaven diners per comprar menjar per 1.000, botes per 1.000, el que sigui, no? Municions per 1.000 i tot l'altre que s'estalviava a la butxaca. Però el dia que va tocar combatre, deien: envia els teus 1.000, i n'arribava amb 800, perquè no n'hi havia hagut mai 1.000. Perquè, doncs, aquesta corrupció tan profunda va fer que, per exemple, una part molt gran dels tancs, quan arribaven al camp de batalla, es quedaven parats perquè resulta que s'havien venut el sistema electrònic, o perquè resulta que que feien 10 anys que deien que els canviaven les peces i no els canviaven, etcètera, etcètera. ¿Vale? I què més explica? Hi ha un problema gran de l'exèrcit rus, de moral, de credibilitat i de cadenes de comandament. Val? No m'extenc més en la corrupció moral de l'exèrcit rus, però només per dir-ho que una pràctica habitual dels oficials russos és que els reclutes, els que estan fent la mili, per exemple, els feien fer treballs i els hi cobraven. Per exemple, deien: escolta, tu vols que desbrossin el jardí, jo t'envio els meus soldats i em pagues a mi. I aquests soldats sabien que estaven treballant perquè li paguessin a aquest coronel. Val? Això era pràctica normalíssima. Bé, també hi ha un mèrit ucraïnès. Ningú no ens esperàvem la resistència heroica dels ucraïnesos. Els ucraïnesos, a més, clar, portaven 8 anys lluitant una guerra i una part molt important de la població masculina havia passat per la guerra. Llavors, per exemple, a la ciutat de Mykolaiv, al sud, quan arriba tota l'ofensiva del sud, travessa pràcticament sense resistència, derrota molt ràpidament les unitats ucraïneses que no s'esperaven l'atac per allà, i arriba a la ciutat de Mykolaiv, que és una ciutat obrera, no? Amb unes grans fàbriques, i els obrers s'armen i paren l'exèrcit rus, i d'aquesta manera salven Odessa, que és la gran ciutat del sud, on no van arribar mai. No? Hi ha uns mèrits militars ucraïnesos. No ens agrada pensar en els militaristes, però s'ha de reconèixer que la guerra també es guanya lluitant, i en aquest cas se'n van sortir. I va passar també que un altre càlcul del Kremlin era que els països occidentals, si s'havien espantat per 1 milió de siris, imagina't quan els arriben 4 milions d'ucraïnesos. Doncs en van arribar 6, i en general, i sense voler fer un gran d'allò, però en general va ser una recepció que no va generar grans crisis polítiques, i al contrari, el que va generar és un moviment de solidaritat des de Portugal fins a Finlàndia. No? I això també aquí van fallar els càlculs del Kremlin, no? Que diu: Europa no aguantarà ni un mes amb milions de refugiats ucraïnesos, i no ha aguantat un mes sinó any i bastant. No? Per tant, aquí aquesta invasió fracassa. Es donen tres justificacions, recordeu-vos. Una és: hem d'aturar el genocidi, no? El genocidi que hi ha en el Donbass. Però resulta que ocupen totes aquestes regions i no ha sortit encara cap prova d'aquest suposat genocidi que hi estava havent al Donbass. El segon argument era: hem de desnazificar Ucraïna. No? I a Ucraïna hi ha una extrema dreta que forta i que fa por, però molt menys forta i fa molta menys por que l'extrema dreta russa, que està totalment conxabada amb el poder. Per tant, la idea de que Rússia pugui desnazificar Ucraïna quan té un problema tan gran d'extrema dreta és absolutament, diguem-ne, impensable. Ja canvio, no? Això és la invasió. La invasió havia de ser una cosa molt diferent del que Rússia es va passar. Però bueno, això també li va passar en Franco, no? Volia fer un cop d'estat i tenir-ho resolt en 12 hores i s'hi va passar 3 anys. Això no vol dir que perdi, però vol dir que no ha sortit bé el pla. Doncs bé, en aquests 15 mesos de guerra han passat diverses coses. La primera, les ciutats ucraïneses, que a un preu altíssim van aturar l'ofensiva russa. Aquestes ciutats on els russos esperaven que els obririen les portes, pràcticament, van ser ciutats que van resistir més enllà del que molts ens imaginàvem. No? En alguns casos va funcionar, sobretot al nord, es va aturar l'ofensiva des del nord. Com he dit abans, Mykolaiv va aconseguir aturar l'ofensiva que arribés a Odessa,
I en alguns casos va ser una resistència heroica desesperada que no va servir de res. El cas de Mariúpol, us en recordareu, aquella ciutat que va quedar atrapada entre el front est i el front sud i on hi va haver una mortandat tremenda. No? Després d'això hi va haver la retirada russa del nord, perquè s'havien demostrat tots els grans problemes que hi havia. Després d'això hi va haver dues contraofensives ucraïneses que van demostrar que els ucraïnesos podien guanyar. I després d'això hi ha hagut aquest hivern horrible al voltant d'una ciutat que haureu sentit massa cops, que es diu Bakhmut, que és el Verdun, no? El Verdun d'aquesta guerra. I com a Verdun, doncs els generals russos han anat enviant una darrera onada de soldats a morir, no? Carn de canó. I una de les raons, si us en recordeu, quan hi va haver aquesta mobilització de reservistes a Rússia, que se'n van anar mig milió de persones, és la següent. Mira, penseu que l'exèrcit rus, i és una tradició que ja ve de l'exèrcit imperial rus, no només de l'exèrcit soviètic, sinó d'abans, en les guerres que ha lluitat des de molt endarrere, una característica de l'exèrcit rus és que en la derrota, però també en la victòria, el nombre de baixes que tenen és molt més alt que el dels seus rivals. Això vol dir que els seus generals tenen molt poc, amb molt poca estima, la vida humana, la vida dels seus propis soldats. Ja no parlo de l'altra banda, sinó fins i tot dels seus propis. Quan aquests soldats, quan aquests reservistes, quan aquestes persones russes els diuen has de tornar a l'exèrcit, això ho saben. La psique russa sap perfectament que els seus generals, per ells, no són res, que són... que en poden tirar 100.000 i en tindran 100.000 més, els tornaran a tirar i no rectificaran. No és que siguin menys patriotes o que siguin uns covards, és que saben perfectament, i a més s'ha demostrat a Bakhmut, que els faran servir per això. És més, van deixar un personatge bastant sinistre, que si volem en parlem després, que és Yevgeny Prigozhin, el propietari d'aquesta companyia de mercenaris que es diu Wagner, que anés a les presons i s'endugués tots els presos que volgués a lluitar. Com a carn de canó, i també com a executors de crims de guerra horribles que després s'han anat revelant. Bé, dins d'aquesta evolució militar, que us he fet molt ràpid, si voleu en parlem més, què passa al bàndol rus? Primera, hi ha una operació molt forta de repressió de qualsevol contestació dins de Rússia. A Rússia hi ha una tradició antimilitarista, hi ha una tradició de mares, per exemple, de soldats que s'han mobilitzat molt, i això el Putin sap del perill d'això, el seu règim. I per tant hi ha hagut una repressió brutal. No? No es podia parlar de guerra durant molts mesos, s'havia de parlar d'operació especial. Qui ho fes s'arriscava a perdre la feina, s'arriscava que, com ha passat en algun parell de casos, els hi traguessin la pàtria potestat dels seus fills, coses molt serioses, no? A la presó, etc. També hi ha hagut unes operacions a la zona ocupada, no? Que a més ara ja s'han accionat a Rússia, no? Tota la zona ocupada, per exemple, doncs, de treure criatures i emportar-se-les a Rússia per russificar-les, no? De canviar els llibres d'història. Entremig hi ha tota aquesta mobilització enorme i l'exili de centenars de milers de joves russos. Hi ha hagut també unes lluites internes de poder bastant estranyes, no? Per qui no entengui el règim. Els règims molt autoritaris, el que passa és que ningú pot contestar al líder, però en canvi que la gent es baralli entre ells ja li va bé al líder. No? Llavors, no és que siguin règims que no hi ha pluralisme, però el pluralisme el que no inclou és cap amunt. Ara, que el Prigozhin del Wagner critiqui el ministre de Defensa o que el ministre de Defensa li digui que això sí val, entre cometes, no? En aquest règim és com el tauró que ningú el toca i les piranyes es poden anar mossegant entre elles. No? Doncs hi ha hagut molt d'això i hi ha hagut també unes situacions que jo trobo estranyes i preocupants de sabotatges, però sobretot d'assassinats, no? Poc comprensibles. L'intent d'assassinat d'Alexander Dugin, un dels grans ideòlegs del règim actual rus, l'assassinat fa molt poc d'un blogger militarista, el Vladen Tatarsky, sabotatges molt lluny de la frontera. No sé si us recordeu que va haver un atac amb drons molt estrany al Kremlin, que no se sabia d'on venia i que tampoc va acabar de passar res. Hi ha una sèrie de moviments que jo no sé interpretar, però que crec que els hem de registrar. Que hi hagi atemptats a ple llum de dia a Moscou, que un dron peti a sobre del Kremlin, no ho sé. No és, i no sembla que sigui una operació directament militar ucraïnesa que han arribat des d'Ucraïna i han arribat allà. No? Bé,
Què ha passat a l'altra banda, a la banda ucraïnesa? Hi ha hagut un moment de cohesió al voltant del líder, de Zelensky, que ha fet una magnífica campanya d'opinió pública cap a la seva pròpia població i cap a Occident, no tant cap a la resta del món, per cert. Hi ha hagut un moment que no ens hem d'enganyar, de militarisme i d'exaltació patriòtica i de glòria ucraïna. Això en guerra ja passa i jo crec que totes i tots, si anéssim ara a Ucraïna, ens sentiríem incòmodes, perquè és un ambient molt que es glorifica, no?, l'heroisme, el militarisme, etc etc. Hi ha hagut patiment, molt patiment. Rússia, per exemple, ha preferit en alguns moments fer servir el seu armament, que era escàs, que el tenien comptat, per fer patir la població civil ucraïnesa, per exemple, destruint les centrals de calefacció, elèctriques, de gas, etc., en lloc de fer-les servir en el front. Això ha suposat un gran patiment, perquè quedar-te sense llum mai és agradable, però quedar-te sense llum i sense gas a 15 graus sota zero ja passa de desagradable i passa a ser molt perillós. No? I Ucraïna és un país que, a més, ha sabut jugar molt bé amb la imatge internacional, molt millor, per cert, que Rússia en els països d'Occident, però no tan bé com Rússia en els països del que en diem el sud global, on Rússia ha tingut molt millor imatge. Ara en parlarem després. Bé, hi ha hagut altres guerres dins d'aquesta guerra. Hi ha hagut la guerra econòmica. S'esperava que si Rússia tancava l'aixeta del gas, Europa hauria d'obeir immediatament perquè era impensable i inaguantable. Ni Rússia ha tancat l'aixeta del gas del tot, ni Europa ha sigut tan dependent al final com es pensava. També és veritat que Rússia va intentar fer servir el bloqueig, el gra ucraïnès i rus, que ha causat, com sabeu, una gran pujada als preus dels aliments i un gran patiment. Jo treballo, s'ha comentat, a Metrópolis, parlàvem amb gent de Bamako, al Mali, i ens deien que les famílies han passat de menjar dos cops al dia a menjar un cop al dia. A Tunis ens deien que tenim racionat el número de pans que pot comprar la gent. O sigui, realment s'havia notat molt, sobretot a Àfrica, el món ara, i això es va girar en contra de Rússia, perquè Rússia ho havia fet com a eina de pressió, però de cop i volta els països africans i els països àrabs, que són molt dependents a nivell d'aliments, van dir, ens esteu matant de gana, no? amb aquest bloqueig que feu per demostrar el dolents que són els ucraïnesos, no sé què, ens esteu literalment matant de gana. Bé, hi ha hagut tota una qüestió d'inflació que ha fet patir en molts països, hi ha hagut tota una qüestió de crisis, de deute, etc etc, en el qual és molt difícil identificar guanyadors i perdedors. Generalment els països productors d'energia sortirien guanyant, però molts d'aquests són importadors d'aliments, per tant surten perdent, i en fi, al final el que passa, una mica com sempre, és que són les poblacions més vulnerables de tots els països les que acaben pagant les dificultats. Les d'Occident ho paguen en forma d'inflació, de benzina més cara, etc etc, i les del sud global en forma de gana, de crisis econòmiques que han trobat, etc. Mundialment, com ha reaccionat el món, no?, en aquests mesos de guerra, en aquesta agressió i tot això? Per una banda, hi ha hagut els aliats d'Ucraïna, no?, Occident. Occident ha vist un gran renaixement de l'OTAN. Recordeu, l'OTAN s'havia retirat amb la cua entre cames de Kabul, amb unes imatges terribles, gent enganxant-se als avions per poder sortir, les dones un altre cop fora de les escoles, drama màxim, humiliació màxima, i una idea de la futilitat absoluta de la intervenció de molts anys de l'OTAN. No? I just 6 mesos després, no feia 6 mesos que Rússia els regala una segona vida, perquè de cop i volta l'OTAN torna a fer el que sempre havia sabut fer, no?, que era enfrontar-se amb els russos, moure tancs, armament, etc etc. No? Això ha fet que els Estats Units es torni a trobar un paper en el que se sol sentir còmode, que és aquest paper imperial, militar, produir més armes, que els europeus s'armin més, etc etc. I també una solidaritat, va dir, dels països d'Àsia Oriental, Japó, Corea, Taiwan, que per exemple ha permès que els russos hagin tingut un problema gran d'accés a la tecnologia que necessiten per a la seva pròpia indústria, sobretot armamentística. No? Per tant, Ucraïna s'ha trobat amb una gran solidaritat, amb un gran suport occidental, però també Occident s'ha trobat militaritzat, més unit que mai, però també més aïllat que mai.
perquè els països del sud global no ho veuen tan clar, perquè està que regi uns bons i uns dolents, i s'han trobat que els europeus i els nord-americans estan una mica perdent influència a la resta del món. I Rússia, doncs mireu, Rússia, per una banda és veritat que els que realment han donat suport a la seva acció són molt pocs i molt dependents de Rússia. Són països com Bielorússia, com Corea del Nord, com Síria, alguns estats clients que depenen de Rússia per la seva seguretat, com ara Armènia, com ara Mali. Però, interessant, Rússia no és un pària internacional, Rússia és un pària per Occident. Ningú vol parlar amb Rússia o veure's al seu costat, etc etc. Però el Putin s'ha seguit veient amb el Narendra Modi, el primer ministre de la Índia, amb els xinesos diverses vegades, amb el Lula al Brasil li parla, és a dir, en el sud global no hi ha una sensació que Rússia està aïllada. Rússia està en conflicte amb Occident i això, bueno, jo no estic d'acord amb la invasió d'Ucraïna, però jo tampoc estic d'acord amb que haguem de fer tots la guerra a Ucraïna. No? Hi ha una mica aquesta sensació. De fet, els anomenats, podríem dir-ne aquí distants, no? El més important és la Xina, que realment ha servit, per una banda, està jugant el paper de potència responsable. Nosaltres, a diferència dels Estats Units, no tirem més benzina al foc, és el paper dels xinesos, no diuen, no, nosaltres no estem participant de la guerra, nosaltres estem intentant aturar-la. No? I per altra banda, ha sigut l'excusa i el suport de Rússia. No? Quan Rússia s'ha trobat, per exemple, expulsada dels sistemes de pagaments internacionals, fa servir els sistemes xinesos. Quan Rússia s'ha trobat que no pot operar amb divisa, amb la seva divisa, doncs ha començat a operar amb yuans per moltes operacions internacionals. Quan Rússia s'ha vist que no podia vendre les seves matèries primeres, ha començat a vendre a Xina. No? Però altres països, per exemple, Índia a mi em va cridar molt l'atenció. Quan va haver-hi la invasió a Occident, el hashtag, no? la frase que sortia tot arreu, el Twitter i tot això era I stand with Ukraine. Jo estic amb Ucraïna. No? Doncs el trending topic, la frase més en aquells mateixos moments a Índia, la frase més gran era literalment I stand with Putin, jo estic amb Putin, ni amb Rússia, amb Putin, tal qual. Hi havia un moment de forta simpatia per la invasió russa d'Ucraïna, com a una humiliació a Occident. Brasil, Àfrica del Sud, Indonèsia, tots aquests aquí distants han sigut relativament comprensius amb Rússia i relativament crítics amb la postura occidental d'alinear-se tan clarament amb Ucraïna, perquè ells creuen que això allarga la guerra i, per tant, provocarà més sofriment. I després hi ha hagut uns països que s'han intentat col·locar com a mediadors. Turquia, no? Israel, Qatar, els Emirats Àrabs, el Vaticà, no? Tenim un papa que fa... Tenim un papa argentí que en aquesta crisi ha fet més d'argentí que mai, no? Que ha tingut una postura molt més de sud global que no de l'entorn europeu, per entendre'ns, no? D'aquests que diu no, els dos han de parar, les dues bandes s'ha d'aturar la guerra, etc etc. No? Bé, passo potser ja a la part final. Què passa doncs amb l'ordre o amb el desordre de seguretat global a partir d'aquesta invasió? No? D'on veníem? Veníem del que es deia l'ordre liberal global, que era un paquet, es deia el consens de Washington, que tenia tres coses, el capitalisme, la democràcia liberal i el multilateralisme. ¿Vale? I aquestes tres anaven juntes. A més, aquest multilateralisme no era un multilateralisme just, era un multilateralisme que estava una mica esbiaixat a favor d'Estats Units i Europa, que eren els que remenaven les cireres, el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, etc etc. No? L'Organització Mundial del Comerç, tot això. Bé, aquest paquet, que era el més important, diguem-ne, de l'ordre internacional, comença a desmuntar-se, perquè Xina demostra que es pot arribar a ser pròsper sense ser democràtic. Perquè a Iraq, sobretot, els occidentals comencen a saltar-se les regles del multilateralisme. Ah, no estem tots d'acord amb intervenir? Doncs anem pel dret. No? El Bush, recordeu, no? La invasió d'Iraq, hi ha un vot a Nacions Unides, no el guanyen ni envaeixen igualment, sense un suport de Nacions Unides. El sud global, no? Els països del sud global, Brasil, Sud-àfrica, el que sigui, no? Indonèsia, comencen a dir que aquest ordre multilateral no ens va a nosaltres, no ens funciona bé.
ens posa en una situació de dependència eterna, ens porta una crisi de deute darrere l'altra. Nosaltres no el volem, aquest ordre global, no? I des de dintre d'Occident també hi ha un atac. Un senyor que es diu Donald Trump, que diu això del multilateralisme, assessor de l'Organització Mundial de la Salut, per exemple, no? Un senyor a Anglaterra que aconsegueixen fer el Brexit, comencen a desmuntar la Unió Europea, des de dintre, un senyor que es diu Víctor Orbán, a Hongria. I també hi ha senyores, la Marine Le Pen, per exemple, no només són senyors, també hi ha una senyora que entra en aquesta tendència, no?, de desmuntar aquest ordre liberal global. I cap a on ens encaminem? Doncs, mireu, primer Europa, començo per Europa i després segueixo com el Mundial. A l'ordre europeu, la OTAN torna amb molta força i serà molt, molt, molt important amb la seva vella missió, l'antiga missió, la de lluitar contra els russos, no? La Unió Europea ha aguantat unida, que no és poc, a les sancions, al xantatge rus, però té molts punts dèbils. I cada dos per tres es despenja Bulgària, es despenja Hongria, ara hi ha les eleccions a Eslovàquia, ai, que no guanyi el Fitxo perquè tornem, ara Eslovàquia va d'això, què passarà ara que l'extrema dreta mana a Itàlia? Europa ha anat patint. No és una unitat sense fissures per sempre, però ha aguantat prou bé. Després, el que està passant és que Ucraïna al final s'ha convertit en el gran bastió per aquesta Europa liberal, unida, etcètera, etcètera, no? I si us hi fixeu, les declaracions dels grans líders russos, no només Putin, també Medvedev, el ministre d'Exterior, Lavrov, etcètera, és que ells no estan en guerra amb Ucraïna, estem en guerra amb l'OTAN i estem en guerra amb la Unió Europea. Directament, ho diuen així, ho diuen així. Bé, després que a nivell global, aquí abans semblava que anava a un sistema, el que en diem multilateral, que vol dir que hi havia un focus que era Estats Units, un altre que era la Unió Europea, un altre que era Rússia, un altre que era Xina, un altre que seria, doncs el que sigui, no? La Índia, el que sigui, i que aquests focus es anirien com, diguem-ne, compensant l'uns als altres. Ara mateix el que molta gent diu és, no, el que anem és una guerra freda on Xina i Rússia, per una banda, amb molta influència al sud global, molta, molta influència, estan en confrontament directe, doncs, amb Europa, Estats Units, Austràlia, Japó, etcètera, etcètera, no? Com us deia abans, aquest Occident que està més unit que mai, però més aïllat i menys influent que mai. El gran escenari de confrontació no és Ucraïna. Al final ens estem adonant que el gran escenari de confrontació és el mar de la Xina del sud i el Pacífic, bàsicament. Tothom en aquests moments té en el retrovisor Taiwan. Què passarà amb Taiwan? Hi ha unes grans aliances que s'estan conformant en contra de Xina, no? Índia, Vietnam, fins a un cert punt Singapur, Corea, Japó, Austràlia, Estats Units, fins a un cert punt les potències europees, no? I, bueno, no és un escenari afalagador. En aquest escenari hi ha un actor que és Corea del Nord, molt imprevisible, que fa volar míssils per sobre de Japó i per sobre de Corea cada dos o tres mesos, tampoc tranquil·litzador, i per tant estem en un escenari de seguretat complicat. Sobretot perquè el llindar d'una guerra d'invasió convencional ha baixat molt. De cop i volta, allò que ens sembla que les guerres ja no eren així, que les guerres totes eren amb grups jihadistes o guerres civils, o, no, allò, aquella guerra, la guerra d'abans, no, d'Alemanya contra França i pum, i amb els seus aliats, no, allò semblava que ja no era la guerra, no? Hem tornat enrere, i a més un tipus d'armament que abans pensàvem que ja no servia, no? L'artilleria, els tancs, dèiem, no? Això és dels d'abans, no? El que necessitem és sistemes de visió nocturna i drons i no sé què. I sí, tot això sí, però l'altre també, no? Bé, un altre aprenentatge de l'ordre global, abans ja d'arribar a les conclusions finals, és que ens havíem arribat a creure que la interdependència econòmica faria quasi impensable la guerra, no? Com voleu que Europa i Rússia n'entren en guerra? Si Rússia li ven tot el gas a Europa, si s'hi deixa de vendre el gas, s'acaba l'economia russa, i si Europa deixa d'importar el gas rus, es queda sense energia, la indústria europea no pot seguir funcionant, no? Doncs el gas rus no ha aturat aquesta guerra.
O també hi havia la teoria, no, com els Estats Units i la Xina han d'anar a confrontar-se si la Xina té una part enorme del deute públic nord-americà, si demà se'l ven l'economia americana se'n va fer punyetes, i els Estats Units és un mercat enorme per la Xina, si els Estats Units deixa de comprar-li a la Xina, la pau social a la Xina s'ha acabat perquè hi haurà no un milió d'aturats, sinó 200 milions d'aturats d'avui per demà, i com es gestiona això, no? Doncs bé, tampoc. Aquesta interdependència econòmica que semblava que havia de garantir que les coses no se n'anessin de mare, no ha servit. I això, tot això, què vol dir per la guerra i la pau en aquest nou ordre mundial? Clar, primer, el pacifisme, no? On queda amb això? El pacifisme és una posició sempre complicada davant la realitat. Davant de la teoria és una posició molt fàcil. Per què? Doncs hi havia una frase, no, que deien els ucraïnesos en les primeres setmanes de la invasió, que deia, mireu, si Rússia deixa de lluitar, s'acaba la guerra. Si Ucraïna deixa de lluitar, s'acaba Ucraïna. Si a nosaltres ens demaneu que no lluitem, no ens esteu demanant el mateix que els esteu demanant als russos. Demanar-nos a nosaltres que deixem de lluitar és demanar-nos que deixem d'existir. No? I per tant, la asimetria del no a la guerra, de dir-li no, tu no i tu tampoc, sense tenir en compte qui és agredit i qui és agressor, és una postura complicada, una postura difícil, no? La postura pacifista tradicional. Per exemple, els Verds Alemanys, un partit de fortíssima tradició pacifista, no? Quan va passar aquesta invasió han tingut debats molt complicats a dintre, no? De dir, bueno, però nosaltres som pacifistes, per què estem armant a Ucraïna, no? Per què estem contribuint a la guerra, no? Això va passar, per exemple, a l'època de Bòsnia també, no? Si us en recordeu. Després, com he dit abans, aquesta invasió jo penso que baixa el llindar de la guerra, és una mala notícia, és una mala notícia en el sentit que s'ha demostrat que un país com Rússia, que n'ha envaït un altre, s'ha trobat amb molta gent davant, però també s'ha trobat amb molts països, bueno, agafem un president com Lula da Silva, el president del Brasil, no? Però el president del Brasil, aquesta guerra és una guerra entre dos i l'han de parar entre els dos. No és una agressió russa intolerable i Rússia s'ha convertit en un pària, no? Bueno, doncs jo crec que hi ha països que prendran nota. Que potser Algèria prendrà nota i dirà, bueno, doncs potser, escolta'm, si jo ocupo el Sàhara Occidental i més o menys em va bé, igual hi haurà una part del món que, escolta'm, mirarà cap a un altre lloc. No? Per tant, és un precedent preocupant. Un altre tema, nois, tornem a estar en carrera armamentística. Carrera armamentística, sabem molt bé el que vol dir dels anys 80, pressupostos militars inflats, indústria militar dictant fins a un cert punt les polítiques d'aprovisionament, vol dir armament que pensàvem obsolet, no? Ara tots els països europeus necessiten tancs de cop i volta perquè ens pensàvem que els tancs ja no servien de res i ara resulta que els ucranians només volien que tancs, no? Tot això és un escenari a dècades, no és un escenari l'any que ve, a dècades tornarem a tenir tots els temes de pressupostos militars, carreres armamentístiques, etc, etc. I per últim, clar, el sistema multilateral ha quedat molt tocat, però el sistema multilateral ha quedat molt tocat quan el necessitem més que mai, perquè anem de cara a 1,5 graus d'increment de la temperatura, que és el que es volia evitar per 2030, ja hi haurem arribat d'aquí 2 anys segurament. Vale? O sigui, sense el canvi climàtic, sense multilateralisme no el resoldrem, com no resoldrem molts altres temes globals. No? Llavors, el tenim tocat de mort quan més el necessitem. Per tant, hi ha una evolució crec molt preocupant, crec que la guerra d'Ucraïna no va només de Rússia i d'Ucraïna, va de com es reconfigura l'ordre mundial. Algunes coses, poques, algunes coses són bones notícies, la bona acollida dels refugiats ucraïnesos, per exemple, n'és una. Per cert, no només per Europa, refugiats ucraïnesos i ara russos, no? Aquests desertors i tot això, n'hi ha a Turquia, n'hi ha a Àsia Central, n'hi ha a Amèrica del Nord, a vegades els europeus ens pensem que és on n'hi ha més, però a vegades pensem que tot s'acaba a Europa, no amics, n'hi ha molts. I penso que també, no sé si és bona notícia, però penso que hi ha hagut en tot aquest escenari
una sèrie d'actors que s'havien fet bastant poderosos, en part amb diners russos, en part fent-los el joc als russos, no? De la dreta populista, sobretot a Europa, que han quedat molt desacreditats. Alguns han pagat un preu electoral important. Per tant, bueno, hi ha coses bones, no? Però l'escenari genèric no és un escenari bo. Crec que és un escenari en el que ens encaminem a un escenari on el nou ordre de la seguretat global pot ser que sigui un on tornem a estar parlant d'equilibris d'armaments, on tornem a estar parlant de guerres convencionals amb una certa freqüència i on podem tenir algunes dinàmiques de guerra freda. Les dinàmiques de guerra freda, que jo crec que els que tots estem aquí tenim prou memòria, eren unes dinàmiques en les quals hi havia un tipus de país que era objecte de política internacional, no? I les dos bàndols doncs, es barallaven per ell i generaven guerres derivades, etc, etc, no? I aquesta situació, que li expliquin a Vietnam, que li expliquin a Angola, que li expliquin a Nicaragua, que li expliquin a Yemen, no era una situació gens agradable per la gent d'allà. Per tant, bueno, és un escenari de guerra freda, crec, que no és només tindrem la guerra mundial i el nuclear, no cal tenir la guerra mundial i el nuclear perquè hi hagi molt patiment i perquè hi hagi moltes injustícies. Bé, us deia que no seria una xerrada que ens posaria en un lloc maco i agradable, però és que 6 milions de persones no se'n van d'un país volent, no? Com ha passat a Ucraïna, sinó se'n van d'un país perquè hi passen coses tremendes. No? I al final vull recordar, a vegades diuen, per què ens fixem tant en la guerra d'Ucraïna, no ens fixem en la de Sudan i en la de... no? I amb la Birmania... Bueno, jo sempre dic que per dues coses. Primera, perquè no està malament que ens preocupem més per un lloc per un altre, si tenim més relació, si resulta que hem tingut a casa ucraïnesos i tot això, és humà. I la compassió i l'empatia no són una cosa que s'esgoti. Tu pots tenir compassió i empatia per Gaza i per Ucraïna, no crec que sigui contradictori. I segona, a mi em sembla que si mirem el nivell objectivament, no? Per exemple, des de fa molt de temps no queien, des del Vietnam o en alguns casos de la Segona Guerra Mundial, no queien en un sol territori tantes tonelades de bombes. És a dir, sí que és una guerra més gran que les altres que hem vist. Que hi ha hagut més horrors, que altres guerres hi ha hagut genocidis com a Ruanda, que altres guerres hi ha hagut gana o còlera com a Yemen, tot això és cert, però no és una competició de patiment. Crec que sí és important entendre que la guerra d'Ucraïna sí que és d'una magnitud transformadora de l'ordre global que mereix molta atenció.